Bienvenidas a este encuentro de cooperación valenciana en estos tiempos de pandemia que son inciertos para todos, pero sobre todo para la cooperación valenciana, o también para la cooperación valenciana, pues que tiene que reinventarse y mirar a lo mejor con unos ojos diferentes, distintos. Os voy a reconocer que todo el equipo, yo personalmente también estamos muy felices de tenerlos aquí, de tener a referentes de la cooperación valenciana y poder encontrarnos, poder dialogar sobre el futuro de la cooperación en los próximos años, tocando determinadas temáticas. Gracias, Txelo Angulo, por acompañarnos, directora de Cooperación de la Generalitat Valenciana. Gràcies. Gràcies, Álvaro Escorihuela, por venir, presidente del Fons Valencià per la Solidaritat. Moltes gràcies. También Menchu Balaguer, diputada de Cooperación de la Diputación de Valencia. Moltes gràcies. Y Lourdes Mirón, presidenta de la Coordinadora Valenciana de ONGD. Gracias por la invitación. Bueno, la primera pregunta, la primera temática es la línea de actuación de las diferentes instituciones que nos acompañan, en el caso de la Coordinadora también, en el caso del FONS, las prioridades y, bueno, desde vuestros cargos, responsabilidades, instituciones, organizaciones, cómo os habéis adaptado a esta situación. Sabéis que son 10 temáticas, que cada una son 10 minutos, que cada una aproximadamente tenéis 2,5 minutos para hablar, todo muy aproximadamente, y pues empezaremos por Álvaro, correlativamente. De todos modos, sentiros libres de en algún momento, pues si queréis comentar algo, incidir cualquier punto, pues sabiendo el tiempo que tenemos, sentiros libres de hacerlo. Pues Álvaro, cuando quieras. Muy bien. Nosaltres des del Fons Valencià, la veritat és que les línies d'actuació venen marcades per el nostre pla estratègic i que defineix 4 grans línies d'actuació, com són cooperació al desenvolupament, educació per al desenvolupament i ciutadania global, acció humanitària i també, per últim, l'enfortiment i l'acció institucional. Evidentment, tot això, com tots i totes ens ha tocat fer, adaptat a les noves circumstàncies, tant ací en el territori, treballant d'una altra manera i també, evidentment, en la nostra relació amb les nostres contraparts del sud. Evidentment, no hem pogut fer ningú dels viatges d'assistència tècnica que hauríem fet aquest any i, per tant, tot ha sigut, com tots, ens hem descobert una infinitat d'aplicacions i de plataformes telemàtiques per a treballar i en aquest sentit és el que seguint les nostres línies estratègiques però adaptades a la nova normalitat. Per a la cooperació valenciana, que enguany estàvem complint 30 anys de política pública consolidada, ha sigut, teníem d'inici moltes ganes de fer coses, recuperar vincles amb la ciutadania, fer participatiu tot el procés de qualsevol canvi, pensar un futur, però ens ha passat com a qualsevol altra institució que ens hem trobat que havíem de gestionar una pandèmia amb totes les dificultats que això comporta, sense perdre de vista els nostres objectius, però és de veres que hem hagut de primer declarar les convocatòries, per exemple, de cooperació, d'humanitària d'interès general, com ha sigut la primera i l'única comunitat autònoma de tot el territori espanyol, que hem hagut de simbolitzar en aquesta importància per a poder treure les convocatòries. Necessitàvem que totes les entitats, perquè tot el treball que s'ha fet des del govern del Botànic de 2015 cap ací, en companyia de tots els agents, necessitàvem reforçar i consolidar el treball que estàvem fent. L'única forma que teníem era treure les convocatòries, estem en el procés també de resoldre-les. Hem fet moltes coses durant l'estat d'alarma, com ajudar un poc en el marc jurídic a les entitats, perquè penseu que des de la Generalitat Valenciana i tots els agents, a través de la coordinadora i de les universitats, estem treballant en moltíssims espais de tot el món, havent de protegir-los en el marc jurídic, hem estat treballant en aquest sentit, hem ampliat 4 mesos també el termini d'execució, hem estat fent molt de suport a que el projecte que durant 30 anys s'ha anat treballant de forma conjunta se continue a pesar de la dificultat. La nostra prioritat en aquests moments és consolidar-lo a pesar de les dificultats i en aquest sentit estem també treballant de cara a un nou pla director de forma participativa en tots els agents, en una ponència tècnica, per a que tothom puguem dir el que necessitem, perquè l'escenari és totalment diferent. La fam, la pobresa, les desigualtats continuen ahí, però ara s'han ficat damunt la taula de forma que les han d'abordar diferent.
Sí, yo creo que es cierto, ¿no? Al principio, pues sobre todo en los tiempos más duros de la pandemia, se dudaba si los proyectos, las convocatorias iban a salir, si los plazos iban a prorrogar, y finalmente ha sido así. O sea, yo creo que las organizaciones y la ciudadanía, al fin y al cabo, pues lo agradece. Així és. En aquest sentit, des de la Diputació de València també tenim un ferm compromís amb la cooperació internacional, en concret des de l'àrea de cooperació municipal en general i des de l'àrea específica de cooperació internacional. En els darrers anys hem demostrat aquest compromís amb aquesta línia d'ajudes i convocatòries públiques a les associacions, ONGs i entitats que treballen per la cooperació arreu del nostre territori i, com deia Gelo, adaptats, perquè des de l'entitat provincial ens acollim al Pla Director de la Generalitat, vull dir, adaptats a la situació actual. El que hem intentat fer és, en el cas de l'entitat provincial, estar en contacte amb la coordinadora, amb el fons, amb les diferents entitats que ens han demanat assessorament, i ara importantíssim que aquestes convocatòries no paren en aquest temps de pandèmia. Per la nostra part estem atenent-les de forma individualitzada, perquè és cert que en aquest marc, en aquest context global de pandèmia, molts projectes s'han d'adaptar, han de canviar, han d'adaptar-se a la situació, i en aquest sentit s'està treballant amb les diferents entitats a les que subvencionem per a donar-los resposta i que efectivament la cooperació internacional no es pare. Jo crec que en aquests mesos de reconstrucció que hem anat tinguent, aquests debats, aquesta comunicació oberta entre totes les entitats que tenim alguna cosa a dir i sumar en el tema de la cooperació internacional ha sigut un aspecte més a no deixar de banda per part de la societat valenciana. Jo crec que el compromís de les institucions des de 2015, com apuntava Gelo, en aquest compromís botànic que tenim tant a la Generalitat com a la Diputació de València, estem treballant en aquest sentit, i això ha d'arribar a la societat valenciana. La societat valenciana ha de percebre que n'hi ha un treball darrere, que n'hi ha unes necessitats concretes arreu del món i en el nostre territori, vinculades també a la cooperació internacional, i jo crec que en aquest sentit, a pas lent, perquè tot això malauradament és molt lent, moltes vegades es ralentissa més del que voldríem, però jo crec que s'està treballant, i així s'ha de percebre per part de totes i tots que n'hi ha un treball ahí, n'hi ha una necessitat, n'hi ha un compromís, i s'han d'alinear tots els eixos per a que tinga resposta aquesta societat que més pateix i més vulnerable. Y ese compromiso se nota cuando en el caso de la Diputación además ha doblado el presupuesto, o sea que aún en este tema de la pandemia pues todavía se nota. La veritat és que des de 2015 n'hi ha un compromís, des de març de 2015 en la Diputació de València va n'hi haure un compromís de tots els grups polítics del moment d'implementar el pressupost de cooperació internacional fins a arribar simbòlicament a 0,07. Estem en el camí. De 2015 a ara, efectivament, pràcticament s'ha doblat aquest pressupost. El famoso 0,7, sí, que sempre està en l'horitzonte, no? Sí, està en l'horitzó i no l'hem de perdre, perquè des de 2015 fins ara, pràcticament en la Diputació, en el cas de la Diputació en cooperació internacional, hem doblat el pressupost que teníem, però així i tot encara no estem ni a la meitat d'aquest 0,7. Aleshores n'hi ha camí per recórrer i feina per fer, i no l'hem de deixar de banda. Bueno, pues sabéis, es claro que estamos en un escenario extremadamente complejo que se ha agudizado a raíz de la crisis y de esta pandemia, y no es porque lo digamos nosotros, ¿no? La ONU acaba de decir que esta situación va a ser devastadora para más de 25 países alrededor del mundo, y que, bueno, cerca de, digamos, el retroceso, por ejemplo, en América Latina va a ser de 15 años, ¿no? Vamos a volver atrás a una situación 15 años en el pasado, lo cual eso significa que para nuestras organizaciones, que desde la coordinadora pues bueno, agrupamos a más de 90 organizaciones en todo el territorio valenciano, no quiere decir que solamente haya 90 entidades trabajando en cooperación en la Comunidad Valenciana, hay muchas más, la sociedad valenciana es solidaria en este sentido, pero agrupamos a 90. Y lo que nos está llegando en cuanto a las líneas de actuación, que era un poco la pregunta, es que bueno, pues nos hemos tenido que reconvertir en este corto periodo de tiempo
para adaptarnos a esas necesidades que ya se están, bueno, que desde el primer día ya se estaban detectando, ¿no? Adaptando nuestros programas a, bueno, pues ajustándonos y tratando de solventar esas necesidades tan urgentes, ¿no? En programas sanitarios, programas de primera necesidad para paliar el hambre, porque hemos visto que, bueno, aquellos trabajos más precarios eran los que estaban afectando más a las personas que los están ocupando, ¿no? Y bueno, pues hemos tenido que reconvertir toda la actuación de nuestras organizaciones a este nuevo escenario con las dificultades administrativas que también eso supone, ¿no? Y ahí también pues hemos estado de la mano trabajando con la Dirección General para tratar de flexibilizar un poco las exigencias de la Administración, que son lógicas y son naturales, para dar cuenta del dinero público que se gasta en cooperación, y en esa línea estamos, ¿no? De seguir intentando pues eso, flexibilizarnos para adaptarnos a la realidad y dar solución a tantos problemas que han surgido en este escaso periodo de tiempo.